En aquest videotutorial veurem com podem importar un fitxer d'àudio que ja tinguem en MP3 o en algun altre format a dins de l'Audacity. En general hi ha dues maneres, o tenim una carpeta amb l'àudio obert i agafem i ho passem, llavors se'ns importa i aquí ja el podem escoltar, o també podem venir aquí a fitxer i importa àudio. Llavors busquem l'àudio que sigui i l'importem i ja el podem portar. Això són dos àudios diferents que en aquest cas s'han importat. Llavors, una vegada aquí tenim els àudios, si nosaltres només ens volem quedar amb un tros d'una cançó o alguna cosa d'aquestes, doncs podem seleccionar el tros amb el que jo em vull quedar i automàticament dir-li que retalli l'àudio que estigui fora de la selecció. Llavors només em quedo amb aquest tros i llavors jo puc moure-ho cap a un costat o cap a l'altre i col·locar-ho allà on em convingui. Jo puc treballar amb diverses pistes alhora, fins i tot podria ara fer-ne una de nova per gravar la meva veu. Podem aquí afegir una pista nova en estèreo i llavors si jo vull gravar en aquesta pista, doncs jo a partir d'allà on vulgui començo a gravar el que sigui i llavors això es va gravant. Que igualment, una vegada gravat aquest tros d'àudio que nosaltres estem fent aquí baix, jo puc agafar-lo i dir-li no, doncs ara el vull una mica més aquí, el vull una mica més allà i puc anar-ho obrint així. Quan tenim moltes pistes cap a baix, si jo les vull anar quadrant, podem col·locar-les, el que passa és que si les col·loquem aquí una sobre de l'altra, llavors no ens permet solapar una pista amb l'altra. Llavors si jo per exemple vull solapar una pista amb l'altra, ho hauré de tenir en diferents, poden ser amb 2 o poden ser amb 3, per exemple. Si jo ho tinc aquí, ara, en aquest punt, on se solapen, s'escoltaran els dos àudios alhora. Llavors jo puc jugar amb els volums dels dos àudios i fer que s'escoltin bé tots dos. Però per poder solapar una cosa amb l'altra he de tenir-ho en pistes diferents. Si jo vull que en pic acabi una cosa comenci l'altra, doncs llavors ho podria posar en la mateixa pista d'àudio. I perquè es vegi això bé, per visualitzar-ho, si venim aquí al visualitza, podem... Això és per ajustar l'amplada, que llavors això en aquest cas, ara com que els àudios són curtets, m'estiraria per veure tot l'àudio, i aquí en el visualitza també podem ajustar l'alçada, llavors me'ls fa més estrets perquè jo vegi tots els àudios amb els que estigui treballant. Llavors podem anar movent i anar jugant amb aquests àudios.